Bon dia, són les 9 del matí i ara aniré un moment a banyar-me a la platja perquè justament el dia que marxo és el dia que comença a fer una mica de bon temps. M'aniré a banyar a la platja i després he d'anar cap a buscar el ferri per anar a buscar un bus i agafar un altre bus. En un principi són més o menys, he comptat que unes 7 hores comptant que un surti després de l'altre. O sigui que avui m'estaré bastanta part del dia viatjant per anar fins a Ottawa. Ja es veurà aviam com va tot i ara aviam si la platja ha canviat una mica el color, perquè aquests dies era com un color més gris, el cel gris, doncs el color del mar també era gris. Not cheese, it's a video. Can you see? You love me like you do. Love me like you do. What's more? พูดดีๆลูกลองNice. Hello, camera. Bé, doncs estic aquí esperant el bus per Ayutthaya i el problema que tinc és que m'ha caigut el piercing i com que és el piercing del mugró, si tardo molt a ficar-me'l, se'm tancarà el forat. I he estat tot el viatge veient llocs per fer-me piercings aquí a Bangkok i ara, quan arribo aquí precisament no n'hi ha cap. I estic patint, no vull perdre el bus tampoc, o sigui que agafaré el bus i miraré després allà a Ayutthaya aviam si puc trobar alguna cosa. Bé, doncs acabo d'arribar a Ottawa i flipant, hi ha un vent i un mal temps que flipes. No és que sigui de nit, es veu tot molt fosc, però és perquè hi ha el monzón aquí a sobre i ha quedat tot així mig rebentat. I ara està plovent, està plovent a bots i barrals, que diem aquí, no? No sé, aviam quan tardarà perquè he d'anar a buscar la botiga per comprar piercings. Vale, doncs aquí tenim l'habitació on dormiré aquesta nit, aquí a Ayutthaya, i res, aviam, al vídeo hi ha unes coses que no explico què és el que passa quan estic al barco, que surt un vídeo amb una nena i després també quan estem dinant. Això ha estat una cosa una mica, no sé, m'ha sorprès bastant. Quan estava al barco he conegut un grup de tailandeses que tenia una filla i hem començat a jugar amb la nena perquè sabia parlar anglès i de cop la mare ha vingut i ella també sabia parlar anglès. I hem començat a xerrar i no sé, ens hem caigut molt bé, hem anat a dinar junts, ho han pagat elles, per cert, i després m'han portat amb cotxe fins a Bangkok perquè no hagués d'anar jo agafant el bus. I res, després m'han deixat a Bangkok, he agafat una furgoneta que ja l'heu vist a vosaltres, he ficat un vídeo també,
de com anàvem la furgoneta i he arribat aquí quan ja estava plovent. Però bé, és només per explicar el tros aquest que poder no s'entén què faig allà cantant amb una nena o fent el tonto, doncs és això, estàvem amb ella jugant i s'han ofert per portar-me a Bangkok i m'han fet un gran favor, ja que m'he estalviat el bus, que a part de ser més car, evidentment, doncs també és més llarg. I res, aviam demà com va el dia i tot el que puc visitar. Vinga, bona nit.